Because we're turning up the heat. I want to see you clapping when you get up out your seat. It's time to make it happen when we hit these streets. I'm coming in hot and I can't be beat. Watch out now. Baby, watch out now. Benvinguts i benvingudes a la prova reina, la e-bike tour, dos dies, day, un dia, e-bike tour de la comarca de l'Anoia. Segona edició, l'any passat, post-confinament, ja vam fer una prova una mica acotada de mesures. Aquest any, tota l'esplendor de l'Anoia, amb tota la seva gastronomia, tots els seus camins, tots els seus corriols. Vén a Piera. Piera, que entrarem pel castell, baixarem la rampa empedrada que ens porta a la plaça del barri dels Gats, on tindrem el dinar que us hem estat explicant. Anem a veure aquesta entrada a Piera. Don't have to take it slow, we're good to go. There's some baggage sitting in the trunk I see. In the rearview mirror looking back at me. No, I don't hide it. I amb el castell de Piera al fons explicarem també la importància de la història i el patrimoni de tots aquests pobles que passem i d'aquesta comarca. Bon dia a totes i a tots, benvinguts i benvingudes, alcaldes, regidors, alcaldes, consellers del Consell Comarcal. L'Anoia és un dels millors destins del món per fer cicloturisme. I això ens ho hem de creure. I no és que ho diem nosaltres, ens ho diuen els professionals, les persones professionals del món del ciclisme. Ens ho hem de creure i hem de tirar endavant accions que ho posin de manifest, posant en valor el nostre territori i posant en valor els sectors turístics, els sectors privats, els sectors públics del turisme de la comarca. L'estratègia de bike de la comarca, de Noia Turisme, és una estratègia integral, global, que comporta estructura, infraestructura, que comporta camins, que comporta treballar amb els agents privats, però que a la vegada també comporta promoció. I en aquest sentit, promoció i posicionament és el que fem amb la Noia e-bike tour. Aquesta segona edició de la Noia e-bike tour, l'anterior va ser l'any passat, just abans, just vam obrir la comarca després de la pandèmia de la primera onada amb la Noia e-bike tour, i ara tornem gairebé a obrir la comarca després d'aquest temps de terceres onades i quartes onades al turisme. El 5-6 de juny celebrem aquest segon Anoia e-bike tour, que significa la consolidació de la prova, la consolidació de l'estratègia e-bike per Anoia Turisme, pel territori de la comarca de l'Anoia, i que ens permetrà i ens permet posicionar el territori com a un destí, un dels millors destins per la pràctica e-bike. És una estratègia integradora, multisectorial, perquè recull i acull el sector públic i el sector privat, i això, en definitiva, el que genera és un benefici per tota la comarca. Un benefici pel territori, un benefici pel sector privat, pels agents turístics. En definitiva, és el que busquem com a comarca i aquest és el nostre model de treball. El Consell Comarcal de l'Anoia, a través de Anoia Turisme, té una estratègia, una aposta d'estratègia pel turisme sostenible i pel segment slow tourism. Ja sabeu, proximitat, espai, llibertat, sostenibilitat, coherència, consciència, això és el que ofereix la comarca de l'Anoia i Anoia Turisme als visitants, la comarca, els municipis i els agents turístics implicats, allotjaments, guies, restaurants, en definitiva, tot un món d'agents turístics que també col·laboren en aquesta e-bike tour. Recordant aquest sentit, en aquest sentit de sostenibilitat i de coherència i de consciència, el segell Biosphere. Aquest any, 17 empreses, ajuntaments, dels quals també hi ha capellades per aquí, penso, s'han tret el certificat Biosphere. És una aposta del territori pel turisme sostenible que convidem i desitgem que tothom vagi i que tots anem avançant en aquest sentit. Bé, no m'allargo més. El dia 5 i 6 de juny tornem a obrir la comarca, tornem a la Noia e-bike tour, un esdeveniment que avui tenim aquí els ajuntaments i que agraïm als ajuntaments que financien aquest projecte i que ajuden a financiar-lo, a part del Consell Comarcal, hi ha l'Ajuntament d'Igualada, hi ha l'Ajuntament de Capellades, l'Ajuntament de Piera i l'Ajuntament de Castellolí. A tots ells, moltes gràcies. L'Anoia és el destí que molta gent està coneixent i que molta gent vol conèixer,
i convidem a tothom a gaudir a través de la bicicleta del nostre patrimoni, de la nostra gastronomia, de la nostra natura i sobretot de la nostra manera d'acollir a la gent que ens visita. Bon matí a tothom, a conseller, alcaldes, en nom de l'Ajuntament de Capellades i com a alcalde de Capellades estem molt contents de poder participar en aquesta segona Anoia Bike Tour d'aquí a la comarca de l'Anoia. Molt agraïts perquè Anoia Turisme hagi tingut en compte també el nostre poble en aquesta segona edició. Capellades tenim un terme municipal molt curt, molt petitó, de només 2,9 km quadrats, però tenim uns corriols i uns camins, diríem, encantadors, tot i la poca dimensió en quant a extensió. Però Capellades també podem oferir aquest projecte d'Anoia Turisme, que a més ho estem treballant ja en projecte executiu, poder oferir la part prehistòrica de la Cingrera del Capelló, un dels espais emblemàtics i únics que tenim a Catalunya, juntament amb el nostre Museu Molí Paperer. Res més, com a alcalde estem a disposició de participar en qualsevol event que es pugui fer des del Consell Comarcal i des de Anoia Turisme, sempre sigui en favor de potenciar el turisme de l'Anoia i en aquest cas el nostre particular, que és una aposta que estem fent des de l'equip de govern actual com a futur i com a mesura de creixement del nostre poble. Res més, gràcies i ens anem veient en diferents espais d'altres moments. Gràcies, conseller, per brindar-nos aquesta oportunitat de poder participar en aquest Bike Tours, que ens dona tres oportunitats molt grosses, que són el patrimoni, la gastronomia i el turisme. Tres puntals d'aquests 33 municipis que tenim a la comarca Anoia, que crec que ens hem de creure que tenen un potencial molt important. Bé, avui estem aquí a una plaça tricentenària que per nosaltres és molt important com a Piera, darrere un castell importantíssim. Aquesta plaça a nosaltres ens dona la cultura i el patrimoni necessari per poder tirar endavant un test com aquest. El que des d'aquí volem és animar totes les famílies a participar-hi. És un cap de setmana que la gent hi pot participar de més grans a més petits, en el qual pot gaudir i disfrutar d'un patrimoni de cultura i un turisme i una gastronomia importantíssima. Per tant, com a alcalde de Piera i com a participant d'aquest projecte, agrair la feina feta per tots els ajuntaments, consellers, tots aquells que hi participeu i esperem que aquest cap de setmana sigui un cap de setmana esplèndid, que la gent hi participi i ens pugui alliberar aquesta pandèmia d'alguna manera i que puguem fer aquest turisme rural i aquesta gastronomia que ho diuen entre tots. Moltes gràcies, només animar la gent a participar-hi i ens veiem el pròxim cap de setmana del mes de juny. Contents de la segona edició de la Bike Tour, contents de tornar amb aquesta edició. Ara, afortunadament, la pandèmia es va calmant, es va remetent i podem tornar a fer com l'any passat la segona edició. Esperem, mesura de seguretat, evidentment, i puguem gaudir de la comarca, una comarca que ara parlàvem amb els alcaldes, una comarca que jo crec que tenim una oportunitat, una bona oportunitat, tenim consensuada una visió de comarca, un perquè de la comarca, i ara hem d'anar consolidant aquests petits rols de cadascú i anar complementant aquesta dinàmica turística de la comarca de l'Anoia. Molt contents de poder continuar en aquesta edició. L'esforç de tots els alcaldes implicats en aquest esdeveniment i, evidentment, donar suport conjuntament amb el Consell Comarcal a l'edició d'enguany. Des de l'organització de la e-bike tour de l'Anoia, des de Oci Esport Serveis Esportius, evidentment volem agrair el suport a tots els ajuntaments i al Consell Comarcal per tirar endavant aquesta prova i us faré una miqueta de guió d'on venim amb aquestes proves de les e-bikes, on fa molts anys que sabem que la comarca de l'Anoia és una comarca extraordinària pel tema de la bicicleta de muntanya. A dia d'avui estem veient que és una comarca puntera a nivell mundial pel seu territori, els seus camins i corriols, i amb l'eufòria que hi ha en aquest moment de la venda de bicicleta elèctrica i l'usuari de la bicicleta elèctrica que permet visitar comarques com la de l'Anoia i fer esport amb la bicicleta des dels nivells més bàsics fins a nivells més avançats, doncs creem aquest circuit de proves de bicicleta elèctrica amb el nom d'e-bike, on tenim e-bike days d'un dia i e-bike tour de dos dies, que seria la prova reina de tot el circuit que fem per tot Catalunya, en aquest cas a la comarca de l'Anoia, amb la segona edició. Ens trobem en una primera etapa on sortim des d'Igualada, passem per la Pobla, passem per la Torre de Claramunt, Badorc, Piera. M'he deixat Capellades perquè a més hi fem l'esmorzar, Capellades, esmorzem a Capellades, arribem a Piera i dinem a Piera, i després de Piera ja anem retornant per un recorregut similar, però no pel mateix on hem vingut, direcció cap a Igualada, on farem una degustació de l'enoturisme de la comarca de l'Anoia a la Rambla d'Igualada.
Una segona etapa, no tan llarga, perquè la primera és completa de tot el dia i carregarem les bateries aquí a Piera. Doncs aquesta segona etapa d'uns 50 i pocs quilòmetres, on anem fins a Castellolí. Excusem avui a l'alcalde que no ha pogut venir de Castellolí, on ens oferiran també un dinar, ens oferiran també un esmorzar, i retornem cap a Igualada, on a la Rambla, en aquest cas, tindrem un vermut a l'arribada a la ciutat d'Igualada. Aproximadament s'esperen entre 250 i cap a 300 participants. L'any passat, en un moment de postpandèmia, ja vam ser uns 160, però amb l'eufòria que estem tenint últimament, el creixement que té aquest sector, aquest cap de setmana fem una prova similar d'un sol dia al Penedès, serem quasi bé 300 participants descobrint el Penedès, doncs esperem que siguem una xifra similar descobrint la comarca de l'Anoia el proper 5 i 6 de juny d'aquest 2022.